El comitè del Premi Llibreter 2020 Literatura Catalana, format per Judit Aragonès de la llibreria Galatea de Reus, Xon Pagès de la llibreria Etcètera de Barcelona, Dolors Cabrera de la llibreria Abacus de Girona, Olga Federico de la llibreria La Impossible de Barcelona, Sergio Bassa de la Bassa Llibreria de Móra d'Ebre i Enrique Aymeric de la llibreria Laie de Barcelona, com a comissionat sense vot, va escollir aquestes 3 obres finalistes per optar al Premi Llibreter Literatura Catalana. Ignot, de Manuel Baixauli, editat per Edicions del Periscopi. També Viure perillosament, de Gemma Pasqual, editat per Coma Negra Edicions, i Zona Zero, de Núria Busquet, editat per l'Hebreu Edicions. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots Ignot, de Manuel Baixauli, editat per Edicions del Periscopi, perquè, tal com indica el títol, quan comences a llegir Ignot entres dins d'un món desconegut, un món ple de dubtes, un món que tant podria ser imaginari com real. Fracasses realment quan la teva obra no és coneguda? N'és indispensable el reconeixement? Baixauli t'endinsa en un univers creatiu desolador, angoixant moltes vegades, en el que no saps si és la teva ment o la seva pròpia història la que et juga una mala passada. Una literatura per creure, una literatura per llegir.